Dels primers pobladors que es coneixen en el nostre territori és un poblat ibèric en el Rabat. Després van passar els celtes, els cartaginesos, els romans i els visigots. A partir del segle III abans de Crist, pleguen a la península les primeres legions romanes, acabant-se la cultura dels ibers, fundant les poblacions de la campinya catorzena de Potries, les Jovaes de la Font i l'Alca d'Oliva. En l'any 711 entren els àrabs en la península i en el 713 en el nostre territori, quedant el castell de Rebollet i la font dins del regne del Taifa de Dénia. Este poble ens va donar a conèixer la pólvora, el paper, la numeració aràbica, el molí de vent i la brúixola, entre altres coses, així com la seva llengua que es va introduir en la nostra. A partir de l'any 1144 es va iniciar la rebel·lió en Andalusia dels almoràvits, que al dividir-se, els regnes cristians van aprofitar per a començar la reconquesta. Jaume I conquesta València el 9 d'octubre de 1238. Després, l'almirant Carròs conquesta el castell de Rebollet l'any 1239 i el rei, agraït per els seus servicis, el 18 de juliol del 1240 li fa mercè de la senyoria del castell de Rebollet i de la Font. El 26 de desembre de 1598, la Safor va patir un terratrèmol, quedant en ruïnes el castell, que entre altres coses van baixar la imatge de la Verge de Rebollet, imatge que portava sempre Carròs en les seues batalles. Després, per decisió del duc Carles de Borja, va passar a Oliva, existint avui en dia en l'església del convent de frares antic. La baronia del Rebollet va passar de Carròs a la família Villaragut i Centelles d'Oliva, després als Borges de Gandia. I per últim destacar que en la guerra de successió Castella mos arrasa, llevant-mos tots els drets, prohibim-mos la llengua e imposant-mos el castellà.
El primer nucli de població de la Font d'en Carròs es va establir en la part més alta, amb el nom del Rafalí, amurallant-se per la defensa dels seus habitants. Avui en dia existeixen alguns trams de la dita muralla. L'església parroquial fou construïda l'any 1329, d'estil gòtic i dedicat a Sant Antoní Màrtir, i l'any 1792 s'alça la torre del campanar. L'any 1986 es van iniciar les obres consistents en picar el lluïment d'interior per a deixar a la vista els arcs de rajoles massisses emparellades, que conformen els nervis principals de la volta de la nau central antiga i que finalitzaren l'any 1992. Aquestes arcades gòtiques han donat una major validesa arquitectònica i bellesa a l'església. En la capella de la Verge de Remei existeixen dos antiquíssims sepulcres, el de Francesc Carròs I al seu costat esquerre i el de Francesc Carròs II al seu costat dret, que foren trobats casualment entre les ruïnes del castell de Rebollet l'any 1747 per un veí de la Font. Actualment, als laterals de l'altar major, al seu costat dret es troba el quadre de la Transfiguració del Senyor i al costat esquerre el quadre de la Resurrecció del Senyor, dos pintures donades en l'any 1966 pel nostre internacional pintor Rafael Fuster Insa.
En la capella del Crist de l'Empar tenim una imatge que és una joia renaixentista, que segons una respectada tradició, Sant Joan de Ribera va regalar al nostre poble. L'ermita de Sant Miquel està entre els termes municipals de Rafelcofer i Alqueria de la Comtessa. En dic lloc es van trobar restes romans, convertint-se posteriorment en mesquita àrab i després església ermita cristiana. En el mes de setembre es realitza una romeria des de la font a l'ermita. L'ermita de Sant Antoni està ubicat dins de la població, en el barri de traçat medieval, on es trobava la moreria de la Font, construint-se entre els anys 1530 i 1580. Està dedicat a Sant Antoni Abat i la seva festivitat es celebra en el mes de gener, amb porrat i mercat medieval.
La font d'en Carròs té una plaça emblemàtica, la dels Xorros. La font antiga estava tocant les muralles. L'any 1826 va ser traslladada a la plaça, reformant-se diverses vegades i reubicant-se en diversos llocs de la mateixa plaça. Un edifici emblemàtic és també el Patronat, construït l'any 1921 per els veïns del poble. En un principi era col·legi i residència de monges, de la Puresa i obreres de la Creu, quedant-se sense activitat per anar-se'n aquestes últimes el 10 d'octubre de 1976. Després va ser vivenda del Retorn i del Vicari. Actualment és utilitzada per la parròquia com a església i en els seus locals de l'ensenyança del catecisme i reunions parroquials. Esperem que en un futur no passi a la fase de ruïna i es puga fer en dic lloc una residència de majors. Hi ha uns espais naturals en el que no fa uns 50 anys encara eren utilitzats com a llocs de treball i de vida. Al mateix temps eren un sistema de rec valencià que es trobaven al costat de les acequies.
els molins, que eren unes fàbriques d'arròs i blat quan encara el principal cultiu de la nostra terra no eren els tarongers. En el nostre terme municipal van existir uns 6, des que en l'actualitat només es poden apreciar 4. El molí Canyisset es troba en la partida 8ena. En un pleit de 1401, Francesc Xover ja el menciona, a igual que el cèlebre Mayans que en les seues cròniques de 1745. En l'actualitat ha sigut rehabilitat per a un ús d'establiment hoteler, conservant-se totes les singularitats de l'edifici, així com la seva alta ximenera de taulers cara a vista, de 27 metres d'altura i considerada de valor històric. També s'han utilitzat un tipus de materials per a no trencar l'harmonia de l'entorn, i en el seu interior es pot apreciar les maquinàries i utensilis utilitzats des d'antic en el dic molí. El molí d'arròs es troba en la partida Madreveta, tocant la seca del Rebollet. Va pertenèixer al comte d'Oliva. En 1835 el compra un ric home de Dénia, Blai Canyamar. Després passa a una família de la Font, Monsó Peiró. En l'actualitat ha sigut preparat com a residència familiar de la família Prada Insa. El molí Bolera o Boleda es troba en la partida Foia. Va ser construït l'any 1711 i el seu últim propietari va ser Antonio Monsó García. En l'actualitat es troba en estat ruïnós i recentment ha sigut comprat per una empresa estrangera per a realitzar en la dita zona un lloc de residència. El molí de la finca La Foia es troba en la partida que li dona el nom, La Foia. La seva construcció data del segle XIX i es conserva molt bé per el fet que es troba al costat de la casa senyorial de La Foia. En el seu interior inclús es conserven 2 rodes i 2 moles catalanes utilitzades fins a l'any 50 per a moldre dacsa i farina.
La font d'en Carròs, a l'estar dins de la conca de la Safor, compta amb un factor natural dels més importants de la costa del Mediterrani. El més representatiu és el taronger, que produeix la taronja de més qualitat del món. Tenim un sistema de reg molt vell. Els romans el van iniciar, els àrabs el van continuar perfeccionant-lo i nosaltres l'hem millorat. L'aigua la rebrem del riu Serpis, per mig de séquies i canals, utilitzant-se el sistema de reg denominat Amanta. En temps de sequia, utilitzem l'aigua dels aqüífers subterranis, per mig dels motors Banderí, Trinitari, La Plana, Panera, Mallols i Fresquer. Este sistema de reg pront desapareixerà, per estar imposant-se el reg a goteig, ja que es podrà ahorrar un 60% d'aigua, perquè conforme està canviant els temps, devem de controlar la seva utilització, ja que és un mig natural per a viure i mantindre el nostre entorn. A pesar de que estem patint els llauradors, no podem abandonar ni substituir els cultius de cítrics, perquè està lligat a la nostra vida, cultura i economia. Tenim que treballar per a mantindre el primer lloc en la qualitat de les nostres varietats, continuant d'investigant, que després la capacitat dels llauradors i comerciants faran la resta.
Els veïns de la Font d'en Carròs estem millorant en qualitat de vida. S'està ampliant el poble, acabant el Parc Nord i en projecte, entre altres coses, estan la elaboració d'un plan general d'ordenació urbana per a tindre un entorn harmoniós, la construcció d'un polígon industrial per a crear treball, la remodelació del poliesportiu per a desenvolupar qualsevol activitat esportiva, pavimentant els camins rurals per a que el llaurador tingui millor entrada en les seues parcel·les i eixida de la taronja, i demanant ajudes per a restaurar, mantindre i conservar el nostre patrimoni històric, els espais naturals del nostre entorn i els públics, per a que puguem admirar el nostre passat, disfrutar el present i deixar la herència que els nostres fills es mereixen. Com estem vivint en un lloc privilegiat, tenim l'obligació de seguir treballant per al nostre poble, esforçant-nos per a mantindre i respectar el nostre patrimoni històric, els nostres espais naturals i públics, i d'aquesta manera tindrem un poble bonic, net i tranquil, és a dir, un poble rural històric i saludable.